este día tan, tan importante para nosotros. Es un día emotivo porque hacemos el 6 aniversario de la reapertura del mercado, cosa que está muy bien y bueno, parece mentira, pero ya han pasado 6 años. Antes de hacer un brindis, que la idea es un brindis después para celebrarlo, volem fer un petit homenatge a una companyera nostra que s'ha jubilat enguany, ja porta 30 anys treballant aquí amb nosaltres i bueno, li volem fer un petit homenatge. Penso que està aquí, Maria Josefa Caudet. Ara, per part de la Junta... Per part de la Junta, li donem un petit detall. Bé, des de l'Ajuntament de Vinaròs i des de la regidoria de Comerç, doncs, bueno, agrair aquesta trajectòria que ha tingut Josefa aquí al nostre mercat municipal. Recordem que Josefa, quan el mercat municipal estava en la plaça Sant Agustí, fora, en aquelles parades que omplien tota la plaça, Josefa era una d'aquelles dones que, bueno, doncs, en el dia a dia venia tots els dies a vendre el seu producte, un producte fet per ella i per la seva família. I en aquesta trajectòria també després Josefa va estar uns anys, o vam estar dos anys en el que és en el carrer Sant Pasqual, també Josefa, també vas estar allí venent i estar al mercat. I des de fa poc he vingut a este nou mercat, un mercat molt bonic, un mercat acollidor, en el qual Josefa també va començar, però ara ja té a l'altra generació, no? L'altra generació que segueixen, i bueno, des de l'Ajuntament agrair la trajectòria de Josefa, una dona treballadora, una dona que ha aixafat el camp i una dona que el que més li agrada és el contacte amb les persones, no? I això, doncs bueno, des de l'Ajuntament i també des de l'Associació dels Venedors del Mercat te volem agrair aquest esforç, aquesta dedicació i aquesta manera de portar endavant el que és el producte de la terra a la teua parada i en aquest cas també als teus clients. Gràcies, Josefa, per la teua trajectòria. Nosaltres d'aquí estem en representació de tots els companys del mercat. Vosaltres podran servir, però això és de part de tots. Que dic que és un record de nosaltres i vostès pel que necessites. I bé, només que felicitar, perquè avui és dia de felicitat, la jubilació és un dia bonic, que tinguis salut i que disfrutes de la família. Però quan vam fer el canvi de mercat, casualment ma filla va fer unes fotos de tots els venedors i han recuperat unes que estan estudiant la filla i que estem tots junts. Te la donarà a tenir? Potser. Les fotos no tenen molt atenció? A veure, sí, potser. Sí, a veure. Sí, estàs tu, estàs. És una foto que està a sa filla i després una altra que estem tots els companys junts, que va ser l'últim dia del mercat. Del mercat antic. Però bé, ha sigut un detall, ens han recuperat i sempre és bonic, no? I tant. I aquí, claro. Ara, nosaltres, la majoria portem molts anys al mercat. A lo mejor se pega nada, pero yo porque ya 40 años estoy aquí. Y no tiene más, espero que me pase también. Bueno, yo del mercado me escucho la vez. El mercado siempre será el referente del comercio de... Así que es parte de la nuestra vida, eso. Famosa es que estemos aquí todos y eso ya es algo que os sentimos. No res, felicitar a todos los compañeros y agradecer a toda la gente que nos ha sido fiel estos años y espero el año que ve pues, poder estar aquí otra vez con vosotros i celebrar-lo, vale? Vinga, doncs felicitats, ara fer-me un brindis. Gràcies.
Si un altre... Vale, venga. Vale. Sí que tenen pressa la gent, eh? Això que l'hem vostè que dir alguna cosa. Que el tinc a la gent de... És que estem aquí. Escola, té que tindre tantes coses, té que tindre mercat. Un poble sense mercat és menys poble i per tant desitgem aquí que aquesta celebració la puguem fer molts anys i encara que siga allà donant-li les plaques a Pere i a Àngel que s'ho tenen que jugar tot això, però que n'hi ha gent que prendrà el relleu i que estarà aquí molts anys. Així que brindem per el mercat de Vinaròs i per tots els que fan possible que dia a dia este mercat s'obriga i s'oferisca a servir al poble de Vinaròs. I a disfrutar d'aquest producte tan nostre com són el producte fet de la terra i fet de la mar. Vinga, gràcies.